Per les àrees que ostenta aquesta regidora, voldria informar que l'agent de policia local Jorge Tribona acaba avui la seva feina ja avui perquè ha renunciat i s'incorporarà en aquest moment de treballar. Per tant, hem estat tota aquesta setmana per part de l'alcalde i dels regidors que estan per ací fent un procés de selecció per via d'urgència perquè volem el més possible que s'incorpore un agent de policia nou i la setmana que ve tindrem una altra persona treballant. Per un altre costat, l'altre agent que estava en pràctiques continuarà les seves pràctiques el dia 30 de juny, s'incorporarà fins el 30 d'agost que finalitzaran les pràctiques de 2 mesos i podem tindre tot l'estiu 2 policies treballant fins que puguem entrar una altra plaça fija o els resultats de l'examen d'aquesta policia que està en pràctiques. Per tant, Jorge acaba avui, a partir de la setmana que ve s'incorporarà un agent nou i a partir del 30 de juny ne tindrem 2 durant tot l'estiu. Això és per el que respecta al tema de policia de trànsit. Després, en els temes d'urbanisme i obres públiques, dir-vos que s'està acabant l'organització de lo que es coneix per Monte de l'Abuelo, aquesta organització que porta molt de temps ahir que estava parada, es van fer les gestions, com s'ha informat diverses vegades en este plenari per part del senyor alcalde i dels regidors, i aquesta organització es va ficar de nou en marxa i estan ultimant acabar l'organització i entregaran les zones dotacionals que pertoquen al poble per a ús i disfrut de tots. Per l'altre costat, també un expedient sancionador que es va instar per part de la regidoria. Us vaig informar en diversos plenaris de lo que tocava a l'empresa interpretació de l'expedient que es va resoldre en sancionar a l'empresa i fer instar-los a que tancaren la seva activitat temporalment. Dir-vos que les últimes mesures que s'han pres van ser comunicar-los que en el termini de 3 dies tenien que tancar l'empresa perquè anirien a presentar l'autoritat municipal. Per tant, per part d'esta empresa no es va procedir ni a tancar ni a fer res, simplement a la policia local va presentar l'empresa. Sempre vull dir-vos que les ordres venien d'agents que ens han informat per part de la Guàrdia Civil com s'havien de fer, com s'havia de procedir al precinte i així es va fer. Automàticament el precinte es va ficar i es va llevar per part. Entonces, tras varios intentos, el policia ha fet un informe de denúncia, ho ha portat al juzgat i el juzgat ja ha decidit el que té que fer. Però per part de l'Ajuntament s'ha de fer complir aquest expedient sancionador i s'ha de presentar a l'empresa totes les vegades que sigui possible. I ja pel que respecta... Però de tot dir una cosa, se va rebre fa 10 dies una denúncia del Seprona de la Guàrdia Civil que se va personar allí, va enviar una denúncia amb fotos i tot, denunciant a l'empresa perquè l'Ajuntament actuarà. I entre algunes de les coses que ha acreditat la Guàrdia Civil és que allí s'estan almacenant 45.000 litros de gasoil sense ningú tipus de control per part de ningú perquè no hi ha llicència d'activitat ni de res i, entre les coses, 45.000 litros hasta en sortidors. Està en les fotos i està l'informe del Seprona. Canvis de bateria, canvis d'oli, tirar les aigües residuals al camí i en una denúncia del Seprona de Xina en la que ens diu que el denunciem per delicte ambiental i no per si això ja s'ha fet. O sigui que això també recolza el mateix que s'ha fet en ell. Nosaltres no tenim res contra l'examen. Si l'home està en totes les lleis, tira i ja està, no hi ha ningú problema. Però si no aconseguís els permisos perquè la Consell els ha denegat tots, doncs no pot estar ahí. Si passara alguna cosa ahí, el responsable final seria este que paga. I perquè siga jo, que siga ell. 45.000 litros de gasoil són molts litros de gasoil que n'hi ha sense ningú tipus de control per ninguna part. I això no és correcte. Són 2 vies, la via de la denúncia del Seprona i la via administrativa que l'Ajuntament té notícia en premsa que la Fiscalia havia obert diligència després d'una denúncia del Seprona d'una activitat il·legal que hi havia. Entonces, per part del Seprona hi ha la seva via judicial i per part de l'Ajuntament s'acaba l'administrativa i si tenen que continuar en els juzgats, pues tenen que fer complir la llei. I per l'altra banda, acabant ja el tema de lo que és la regidoria d'urbanisme,
hem estat el senyor alcalde i jo reunits la setmana passada tècnics de la Conselleria de Medi Ambient perquè es va tramitar lo de declarar la muntanya de Llaurí com a paratge natural. S'estan seguint els tràmits, estem reunits en els tècnics i estem intentant trobar l'adhesió de tots els propietaris afectats perquè quan més gran serà l'àmbit millor serà per al poble i més àmbit de protecció tindrem per a que no es puguen instal·lar com ja tenim activitats que puguen resultar molestes i incompatibles en la protecció del medi ambient. Per tant, continuarem l'expedient i vos continuarem. Sí. Començaré dient que respecte a la gent que està treballant en el marc agrícola, que com tots els anys aquestes fitxes hi ha una sèrie de persones jugades per l'Ajuntament per fer feines del camp i altres coses, hi ha 4 persones que són les que estan encarregades de fer això i estan arreglant les serveis municipals, les serveis del Poble Nou, algun barranc, el fons de l'autopista, llavors, el solar del carrer Sant Vicent de la Nueva Secadora, en fi, cosetes que tots els anys se fan. Voldria dir també afegir que, per si hi ha algun dubte, aquestes persones no estan ficades a dit, sinó que quan ve la subvenció nosaltres demanem a l'INEM la llista de treballadors que compleixen les condicions perquè puguen acollir-se a aquesta subvenció. Sobre aquesta llista hi ha un barem, el que primer més proper entra i a continuació el següent, i a continuació el següent, i a continuació el següent, fins que s'acaba. No és que nosaltres diguem una llista de mèdicos i sotenitos, sinó que és una llista que volem dins del paro. I això ens arriba que està penjat en el tabló d'anuncis. Fora, en el tabló d'anuncis està penjat en les firmes del director del PDIMEN, dels sindicats i la valoració està feta per PDIMEN. Aquí fora està penjat per la web. És que dic jo perquè pareix que hi ha alguna persona que no pugui haver-se molestat, que no cas o per el que siga, però no és cosa nostra. És nosaltres la tenim a la llista que n'hi ha i té que complir certes condicions, té que estar realment pagant el compte agrícola i una sèrie de coses per poder donar la subvenció. Vull dir que al respecte n'hi ha transparència absoluta i total. Després també ens han rebut algunes queixes, sobretot els veïns del Poble Nou, que són els que més ho xafen, de tot allò que va trencar, va fer el riu del boteu aquell, i pareix que quan està fent això estan en disposició d'arreglar-ho, han parlat amb ells i pareix que estan arreglant-ho allà, que estan asfaltant-ho i que ho acabaran en breu i que la idea és que es quede tot com pot estar, i si no, ja ho hem de fer. Després, añadir el que respecte a Carlos Díaz de la línia d'alta tensió, passa que aquesta línia d'alta tensió va amb uns costes altíssims, són grandíssims, ocupen un terreny prou gran i pareix que hi ha una certa moguda respecte dels pobles que els quals passa aquesta línia de que ambientalment no és massa recomanable per la vista que fa pugui fer o per els efectes que pot produir o per el que sigui. A nosaltres el tema d'avui no ens afecta, són les que passa el sempre que quan passa per Icari hi ha molta gent, entre ells la meva família té un camp que està afectat per aquesta línia, per exemple, doncs no ens toca directament com a ajuntament, però sí indirectament. Volem dir que si n'hi ha que fer alguna movilizació al respecte o n'hi ha que prendre algunes mesures perquè aquesta línia d'atenció pugui socarrar-se o trobar algun tipus de solució perquè afecte menys a la pista o ambientalment, en l'Ajuntament farem el que siga perquè sigui així. I finalment voldria añadir una cosa, i és que va posant-se l'estiu i va posant-se la calor i els contenidors cada vegada fan més calor. Vull dir que se recorda sempre que hi ha un horari per tirar la basura, que és des de les 8 de l'estat fins a les 11 de la nit. Jo veig gent que a les 4, les 5, les 7 de la tarda, a les 7 del matí, quan li rota, tira la basura al contenidor i fins inclús un poc a la tocar.